Bona tarda a tothom. Ens fa molta il·lusió que estigueu aquí amb nosaltres avui per recordar i retre homenatge als nostres pares, el Pep i la Joana. Ens fa molt feliç veure tanta gent estimada i que els nostres pares estimaven tant. Però no us enganyarem, també estem molt tristes, molt. Tots sabem que qui hauria d'estar fent aquest discurs avui no som nosaltres, sinó és el Pep. És ell qui hauria d'haver parlat de l'amor de la seva vida i companya d'aventures durant 40 anys, la Joana. La mort del Pep és molt recent, fa 3 mesos, o sigui que no us espanteu si m'emociono o em cauen les llàgrimes, jo no m'espanto. Els discursos del Pep acostumaven a ser mítics. Quan arrencaven, no sempre tenies clar com acabarien, però sempre tenien uns ingredients essencials. Una mica d'història, un esperit de resistència i de lluita, un apunt feminista radical o una crítica al poder, algun agraïment a la bona gent, un punt d'ironia surrealista, catalana i de pagès, que si aconseguies entendre et feien plorar de riure i sempre un to reivindicatiu. El Pep era únic, inimitable, però intentaré incloure a les meves paraules cada un d'aquests 5 ingredients. Primer una mica d'història sobre els nostres pares i sobre els xuclis. El Pep i la Joana eren uns hippies idealistes que van passar-s'ho teta als anys 60 i 70, disfrutant del sexe, drogues i rock and roll, però també absolutament volcats a canviar el món i a millorar-lo. Van ser els cofundadors de moltes coses, des de l'Alfalfa, la primera revista sobre ecologia a Espanya, les Jornades Llibertàries, un col·lectiu d'energies renovables, el Festival de Cine Super 8 a Barcelona, un restaurant macrobiòtic o la primera sauna solar del món a Màlaga. Eren uns friquis, però el temps els ha donat la raó en moltes coses. Eren uns friquis visionaris. I és gràcies a aquest idealisme radical que Fanoc i la Casa dels Xuclis existeix. Una tarda, quan el Pep sortia de l'hospital, va trobar una família que tenia un nen ingressat dormint dins d'un cotxe al pàrquing, perquè no es podien pagar un hotel durant els llargs mesos que havien d'estar a Barcelona per seguir el tractament del seu fill. La seva reacció va ser: això no pot ser. Això no pot ser en un país com el nostre. Però és gràcies a aquest no pot ser, a molts anys d'esforços de molta gent, molts d'ells aquí presents, que Fanoc i els Xuclis són avui una realitat. Però no és només aquesta casa. Aquests dies fent endreça ens vam trobar un paper escrit a mà amb una llista de 10 coses que el Pep i la Joana volien canviar quan la Gina es va posar malalta de càncer. No volien que altra gent patís les mateixes injustícies que ells estaven patint. Entre d'altres coses, a la llista hi havia una llei d'educació que tingués en compte els nens que patien malalties de llarga durada, una llei que contemplés la baixa laboral per malaltia d'un fill, una casa per famílies amb càncer que s'havien de desplaçar a Barcelona, un equip de voluntaris potent i ben format. Va ser molt emocionant llegir aquesta carta escrita fa més de 20 anys i veure que van aconseguir cada un dels punts que s'havien proposat. Hi ha molt poca gent que escriu una llista de somnis i que els veu complerts. El Pep i la Joana no van aconseguir canviar el món, però sí que van canviar un tros de món molt important. I amb això, com diria el Pep, van contribuir a millorar la nostra espècie d'Homo sapiens. Esperem que els nostres fills heredin una mica d'aquest idealisme i ganes de contribuir a millorar l'espècie. La segona cosa que sempre estava present als discursos del Pep i que crec que era l'essència dels nostres pares era un esperit de resistència i de lluita. Van lluitar per millorar el món, sí, però també van haver de lluitar per enfrontar-se a les moltes putades que els hi va tocar viure. Quasi tots coneixeu la nostra biografia. El Pep i la Joana van perdre la seva primera filla al néixer, quan ells només tenien 20 anys. Després la Gina es va posar malalta amb leucèmia, en un moment en què els índexs de supervivència eren molts més baixos que els d'avui i en el que el sistema sanitari no era com eres avui. Després a mi em va aixafar una camioneta i em va deixar en coma i en cadira de rodes molts mesos. Després el Pep va tenir un càncer de pròstata. Després a la Joana li va diagnosticar un càncer terminal i ens van dir que li quedaven 3 mesos de vida, però va lluitar com una jabata durant 5 anys. I ara la mort del Pep, tan cruel i sobtada. Que llegir-ho així és molt fort el que ens ha passat. El Pep i la Joana van patir molt, molt, però després de cada una d'aquestes putades, no sé com, tornaven a aixecar el cap. I no només això, sinó que serien enganxats a la vida d'una manera intensíssima, disfrutant cada moment, cada petita cosa. El Pep i la Joana van ser capaços de convertir el seu dolor en un motor d'energia per fer coses, tant a nivell social com a nivell creatiu.
Quan la Joana es va posar malalta va tornar a pintar. I fins i tot en els seus quadres més foscos, pintats en moments de dolor horrorós, sempre hi havia un punt de color, una flor, un peix. I això dit així sembla fàcil, però no ho és. No és gens fàcil transformar el dolor. I no sempre és possible. Quan la Joana va morir, jo em pensava que el Pep es tornaria boig. Després de totes les hòsties que li havia fotut la vida, hauria tingut tot el dret de tornar-se majara. Però no, va resistir. I és aquesta resistència la que ens ajudarà, a nosaltres, a continuar disfrutint cada minut de la vida. És aquest esperit de lluita que ajudarà a l'equip de FANOC a tirar endavant. És aquesta resistència una de les coses bàsiques que volem traspassar als nostres fills. Tercer, un apunt feminista. En realitat aquest carrer s'hauria de dir carrer de la Joana i del Pep, però el Pep era un feminista radical i estava molt content que Barcelona tingués un altre carrer amb nom de dona. No n'hi ha suficients. Va ser la Joana qui va posar la primera pedra a aquesta casa. Va ser la Joana la que donava força al Pep quan ell defallia. Va ser la Joana la que l'ajudava a no prendre-s'ho tot tan seriosament. A més, el Pep estava profundament orgullós de l'equip de dones de FANOC. Molt. El Pep sempre deia que hi havia masses homes manant, massa testosterona barata, massa corbardia. Si hi ha una cosa que la Gina i jo tenim clares, és que els nostres fills seran feministes radicals. Quart, un agraïment. Els pares ens van ensenyar que ser agraïts i generosos és fonamental. Aquest carrer es diu Joan Alemany, però en realitat és el carrer de totes les bones persones que cada dia, anònimament, fan feina per millorar l'espècie d'Homo sapiens. I per tant és un homenatge a tota la gent que ha fet i que fa que FANOC i els xuclis siguin possible. A la Diputació, que va cedir el terreny, a tots els patrocinadors que han donat i donen diners, a les institucions que han donat suport, a l'equip de FANOC, a les famílies, als amics, als voluntaris, la Junta i als milers i milers de col·laboradors, tota mena. Aquest carrer és de tots nosaltres i per tots nosaltres. I finalment una reivindicació, o més aviat dos. Per una banda, una reivindicació col·lectiva i per últim, un favor personal. Com us deia abans, la FANOC és un projecte col·lectiu que seguirà requerint del vostre suport. El Pep i la Joana han marxat, però els xuclis, aquests personatges que van crear els nostres estimats Dani i Roser i que xuclen les malalties, el patiment i els mals rotllos, no moriran mai, mai. El Pep deia que la suma de les petites aportacions és el que feia gran a FANOC. No ho oblideu, sisplau, i seguiu ajudant els xuclis. O sigui que si encara no heu comprat gorres, animeu-vos. I per últim, demanar-vos un favor personal. Nosaltres tenim un dolor profund d'haver perdut uns pares fantàstics. I ara que tenim fills, tenim la pèrdua terrible de que els nostres fills no tindran el Pep i la Joana d'avis. Ells són irreemplaçables i nosaltres ens hem quedat orfes. Molt orfes, i és horrorós. Però sabem que no estem soles. Si us plau, parleu-nos del Pep i de la Joana. Si penseu en ells, escriviu-nos. Si trobeu una foto seva, envieu-nos-la. Penseu en com podeu ajudar-nos a transmetre les seves passions i el seu coneixement als nostres fills. Jo compto que el Samà i l'Aniol ens ensenyaran a collir bolets, que la tieta Anna, la Susana o el Tano els ensenyaran a cuinar i a fer pastissos, que el Dani els explicarà contes i els hi farà puccinelis, que l'Ester els ensenyarà a tenir-ho tot ben rebonitos, que el Quique els hi traspassarà l'amor pels viatges, que l'Andrea els intentarà explicar la història friqui de Catalunya, que el Xesco els hi descobrirà els Pirineus, que el Marc i el Bruno els ensenyaran a disfrutar del Mediterrani i un molt llarg, etc. Us necessitarem molt a tots. El Pep i la Joana van crear una família a la seva manera, que inclou a molts dels que avui esteu aquí, germans postissos, fills adoptius, cosins inventats, padrins i tiets falsos, però del tot reals. Comptem amb tots vosaltres per ajudar-nos a fer créixer el Lau, el Roc, la Ona i tots els que vindran. Esperem que vosaltres i els xuclis ens ajudareu a gestionar tot aquest dolor i aquesta pena i que el bon rotllo que van crear el Pep i la Joana al seu voltant ens acompanyaran a tots per sempre. Gràcies a tots i us estimem.